Ja ha arribat la tardor, es estén de les castanyes. Ja ha arribat la tardor, ja no tindrem més calor. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Hola, nens i nines. Avui vos volia proposar una cançoneta de la tardor, aquesta que acabo de cantar, però que l'acompanyàssim en el ritme del nostre cos. Mireu, és molt senzill. Hauríem de cantar aquesta cançó, però simplement fent això. Picaríem dos cops a les cuixes i una mà amb velleta. Dos cops a les cuixes i una mà amb velleta. Mos quedaria així. Cantaríem, ja ha arribat la tardor, és el temps de les castanyes. Ja ha arribat la tardor, ja no tindrem més calor. Pa, pa, pam, menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Menjarem moltes castanyes, picarem petits pinyons. Molt bé, ho hem fet superbé.